Autobusos de dos pisos, coets, helicòpters o un aeroport, tot fet amb peces i motors de Lego i amb l'objectiu que aquests 400 alumnes de primer a tercer de primària que venen de tot Mallorca reflexionin sobre el repte de la mobilitat sostenible. Avui han presentat els projectes en els quals han estat fent feina. És un coet elèctric que funciona con un motor que si le doy, a veces se queda pillado, pero sube y baja. La nostra maqueta de l'aeroport. Se movia la hélice de l'avió i també se pot vivir en antena per tenir la hélice. Com que se contamina molt en els cotxes i això, hem creat un vehicle que no contamina, intentar que no contamina tant. Han après de robòtica, clau per a les generacions futures i sobretot... Treballar en equip, plantejar un problema i trobar una solució, compartir-ho amb els companys, presentar-ho. Al final el que hem fet avui aquí és que els adolescents han presentat el seu projecte davant d'altres companys seus, davant dels seus pares. Al final és això el que cercam, que nens siguin més creatius, més innovadors, que sàpiguen resoldre un problema, que siguin més crítics. El centre anfitrió ha estat el Col·legi Sant Pere de Palma, on fa anys que la robòtica educativa n'és una de les prioritats. La robòtica ja duim un parell d'anys treballant-la, varen començar enfocant-la només com un element propi de la ciència, però després hem anat integrant distintes matèries. I és que ha quedat comprovat que la combinació de ciència i diversió és tot un èxit per a l'aprenentatge.